La peça que tocarem són 4 peces en una. És la banda sonora de la pel·lícula El último mohicano, feta el 1992. Són 4 temes completament diferents. Tema principal, Cora, Promontory i For Battle. Aquesta banda sonora està composada per Trevor Jones, Daniel Lanois i Randy Edelman.
Sí, bona tarda. Maria no ho sabia que venia ara això i clar, venia a presentar la segona peça. Només un moment, com cada any fem, ara toca donar les gràcies. Toca donar les gràcies als alumnes que m'han estat acompanyant durant molt de temps i que este és l'últim concert d'ells i que es despedeixen de l'orquestra. Llavors, si puja un moment, Lucía, la directora, per a donar uns diplomes. Bé, veig que us ha agradat molt aquesta última peça que hem tocat, us alegrem molt. Us donarem uns diplomes als que deixeu de l'orquestra. Estem molt contents, i parlo en nom meu i dels companys, que ens haguéssiu estat acompanyant durant tant de temps, colze a colze. Moltes gràcies pel munt d'assajos que heu compartit amb nosaltres, els concerts, els viatges. Moltes gràcies pel vostre esforç, el vostre munt d'hores d'estudi a casa, tots, les flautes i els altres instruments que no sou flautes. I ara me refereixo, i per què ho dic això, perquè els instruments de banda tenen un hàbit d'estudi, i totes les setmanes es van a classe, estudien, i això vosaltres ho heu après, ho apreneu des que veniu a l'orquestra primer, i sé que també ho feu, i regularment també estudieu, i també sabeu la importància que teniu per a nosaltres a l'orquestra. De vegades he sentit dir que hi ha molts de músics aquí, sí, hi ha molts de músics, però ells ho saben, us ho he dit moltes vegades, tan importants són les flautes com els que toquen el clarinet, com els que toquen la trompeta, com els que toquen la percussió, tots tenen la mateixa importància, i gràcies a això tenim èxit. Bé, anem a nombrar les persones que ens deixaran aquest any. Salomé Acero Fortuño. Estefanía La Creu Torres. Leire Caballero. Paula Carrera, Tomàs. Andrea Díaz Marco. María Garriga. Margaret.
per acabar l'últim alumne, que és el primer que estan tots nosaltres, Joan Serra Muñoz. Moltes gràcies a tots per l'aplaudiment per a ells. Que passi molt bé. Xavi per agrair-li tot el que ha fet durant aquests anys i bé. Bé, hi ha una dedicatòria de tots, de cada un d'ells, i la llegiré en privat. Gràcies. Són molt bons. La següent peça que tocarem és I Don't Wanna Miss a Thing. La cançó va ser gravada per a la banda sonora de la pel·lícula Armageddon i és interpretada per Aerosmith Smith. Va ser composada per Diane Warren l'any 1998. Aquesta cançó va ocupar el primer lloc en les llistes en molts països i va estar nominada a l'Oscar a la millor cançó original. I aquesta cançó serà cantada per Lisa Pujol de Son de Baciera.
tocarem Watermelon Man, que és una obra de jazz composada per Herbie Hancock l'any 1962. És una de les cançons més importants de la història del jazz i de la música popular. En el seu temps va ser una peça amb molt d'èxit i 50 anys després ho segueix sent. És reconeguda a tot el planeta.
Bé, fem l'última ja i marxem. No ens farem pesar. Gràcies pels vostres aplaudiments. Molt amable. En primer lloc, felicitats per aquest magnífic concert a l'orquestra. A continuació també volem agrair als alumnes del cicle de turisme de l'Institut Montsià per la seva col·laboració. Es retiren les cadires i els faristols per fer lloc a les companys de dansa.